Hola, soc la Júlia Pagès Sabater, de tercer A, i avui us vull recomanar un llibre al qual a mi em va agradar molt. Es titula El pirata de Cala Moresca. Crec que a qui li agradi bastant el mar i les aventures, aquest llibre és adequat per a ell. Aquest llibre va sobre l'Amat, un jove mariner. Un oncle seu, abans de morir, li va dir que una cala, el seu pare, és a dir, el pare de l'Amat, havia deixat un sac. Al morir el seu oncle, ell decideix anar a la cala que li havien dit i agafar el sac. Li explica tot el que li passa en els seus amics, en Gaspar i la Vinyet. Aquests dos són bessons. El pare dels bessons té un negoci per endavant i decideix anar a parlar amb un noble anglès, que és com el que porta tot això dels diners. A més, l'Amat, al trobar aquest sac familiar, acaba en un vaixell pirata on viu moltes experiències i aventures i viatja fins l'oceà Atlàntic. Gràcies a això, aprèn a valorar tot el que té al costat i, sobretot, aprèn el significat de l'amistat. Personalment, trobo que és un llibre molt descriptiu, ja que detalla en tot moment, punt per punt, i et poses en la pell del personatge principal, l'Amat. Jo us el recomano.